che hai voluto, la prima causa che hai voluto, che era di rebiscolare l'elenco e de la tornar a portar a un mondo. E che hai tu sarot de causa, verdaderamente, che bau de tot costat, che bau treballat amb artistes, per exemple, qui han de bustes, de sculptures de las poetesses dos anys passats, d'ab pintraire, sarot de mund que hi ensajat de tirar la lenca endavant. E la veig que han ballat a d'aquera rebusculada un visatge de hem, no? E a més d'acò, che hi ha aquera antologia, perché mi sono renduto conto de che mancava verdaderamente la letteratura femminile nel mondo occitan. Que ja hi sarot de poetes qui són publicats, qui són coneguts, que han de lectures, e les hemnes que eren més endarrer e compreneu pas aquò. E antaju que sui poetessa che hai bisogno de trobar tot ce que les autres trobarieris que han escrit. E tutte les hemnes que scriuen uei lo dia, antaju que són un exemple. E l'antologia que era che verdaderamente la volontat de deixar io traço de tutte les trobairits de uei a tutte les trobairits que van venir. A tau que hauran de material important en la lenca nostra.